Al mètode de l'autocàs seguim parlant de les preferències del cervell. Per què ho fem? Doncs perquè és habitual que les persones tinguem tendència a pensar que les altres funcionen igual que nosaltres, que entenen les coses de la mateixa manera, que els motiven les mateixes coses. I el cert és que això no és així. I per tant, quan col·laborem, quan treballem en equip, quan hem d'aconseguir objectius comuns, això pot representar una gran disfunció. D'aquí que sigui interessant dibuixar un mapa on ubicar diferents perfils. Un de molt simple és una línia d'informació, una línia de decisió i una línia de motivació. Avui parlarem del perfil de persones que agafen informació emocional, decideixen provant i es motiven al curt termini. Això dibuixa l'arquetip de la persona energitzadora. Com són aquestes persones? Dinàmiques, creatives. Són persones que tenen molta ferro, molta empenta, que tenen molta capacitat de resoldre problemes, que tenen molta energia per poder implicar tots els altres. Sí? Aquests són els seus grans actius. Són aquelles persones que primer diuen que sí i després miren com s'ho faran. Són les persones que tendeixen en els grups d'amics, són els que organitzen i proposen sortides. Són aquest tipus de gent que sempre estan estirant de la corda dels altres i que aconsegueixen que els altres s'impliquin. I que quan hi ha una dificultat troben una solució que ningú havia vist. Aquest és el seu gran actiu. Però aquest gran actiu pot tenir dues derivades que no són tan positives a llarg termini. Una d'elles és que la seva voluntat, la seva energia de solucionar, de vegades pot portar a intentar solucionar les qüestions dels altres quan potser ni li correspon. I una segona derivada pot ser que aquesta energia tant de fer, d'estar en l'acció, de no parar i pensar, de vegades els pot portar a no calibrar la seva pròpia energia i acabar directament extenuades.